és el contenidor del plàstic. Aquí posem els tetravics quan els hem acabat, el plàstic de les magdalenes, etc. o de les galetes. No us equivoqueu, si no, no reciclareu. Això és el paper que... Això és el paper, per, el paper que ja heu usat, el paper brut i tot això. No us ho dibuqueu, si no, no reciclareu. L'orgànic, com posem les restes de menjar si s'han caigut al terra, les restes del plàtan, ponem l'acabat la, i de taronja. No us equivoqueu si no reciclareu.